ERAI, des de 1946, el millor assessorament per professionals i particulars. ERAI, subministrament industrial i conduccions d'aigua. ERAI, som solucions. ERAI patrocina els gols de la jornada. Tot solucions a ERAI, líder en el sector. Aquí veiem el que ja hem esmentat, la centrada de Marc Ayuso i el remat de Sergi José. Una altra vegada, partit en posta Camarles, era el 4-2. Com s'impulsa? No era gens fàcil, perquè estava molt, molt distant de la porteria i amb el gest tècnic es pot impulsar Sergi José i fer el que era el 4-2 i el seu tercer gol en la jornada. I aquí el gol d'Òscar Camarero, al minut 93 al camp del Catalonia. Catalonia 0, Roquetengu, un gol que val la victòria. Veiem l'acció de Joel, perquè és magistral la centrada. Cosido, que es confia, i la pilota li arriba a Òscar Camarero, que fa el 0-1, pitxitxi del Roquetengu. I atenció a aquest gol també, significava la victòria del Benissanet, gol d'Ignasi, el capità, com posa el cos i com acaba fent el gol que significaria la victòria del Benissanet a camp del Deltebre.